Bé, voldria fer unes reflexions sobre el que està patint la professora de la Salle, que està sent assetjada per part de l'espanyolisme. Tot el meu suport primer de tot, però val a dir que no és la primera vegada ni serà l'última. Perquè ja fa massa temps que dura, fa massa segles que dura, que els catalans, així com els bascos, com els gallecs, som minories nacionals perseguides, a qui se'ns vulneren tots els drets. Es vulneren els drets dels catalanoparlants. Dia sí, dia també. Es permeten imposar-nos sentències dels 25%, vulnerant així el nostre dret a aprendre en la nostra llengua a casa nostra. I encara ens diuen que som nosaltres els que imposem la nostra llengua aquí, al seu lloc natural, al seu lloc d'origen. He de dir que no fa ni 100 anys que la societat de Catalunya és bilingüe. Abans l'educació es feia en català. A casa es parlava en català. Les famílies parlaven en català. Els nens aprenien en català. Tot es feia en català, fins que ens van venir a imposar el castellà. Aquí, al País Valencià, a les Illes Balears. I no només això, també ho estan intentant a Andorra, des de fa temps. No se'ns permet que tinguem una cultura 100% catalanoparlant. No hi ha cap ajuda perquè es doblin les pel·lícules en català. No hi ha cap consciència de l'estat espanyol perquè hi hagi respecte cap a aquestes llengües. I volen que nosaltres els respectem. Això sí, quan nosaltres critiquem totes aquestes accions que du a terme la injustícia espanyola respecte a la nostra llengua, com passa amb el tema del turó del drac a Canet de Mar, després s'obren macrocauses per delicte d'odi. Perquè, clar, com se sap, els espanyols són minoria a Espanya. Oi que sí? Aquesta és la gran incoherència de l'estat espanyol. Ells ens poden assenyalar. Van assenyalar els professors de Sant Andreu de la Barca. Ho han fet amb jutges. Ara ho estan fent amb aquesta professora. I ho faran sempre. I controlen la justícia i els fiscals. I no hi haurà mai justícia real. Aquesta és la realitat. Som minories nacionals perseguides per un estat psicòpata, catalanòfob i extremadament supremacista. S'ha d'acabar ja amb això.